La companyia elèctrica Endesa disposa d'un programa anomenat Endesa Educa que divulga el món de l'electricitat i fomenta el consum responsable i sostenible. El programa s'estructura en tallers i aquesta tarda un equip del programa ha assistit a una sessió amb alumnes de secundària. Es tracta que ells aprenguin i després es converteixin en monitors de nens de primària. La Laura ens ensenya tot el que estan aprenent. Doncs ja som amb un dels grups que està aprenent a muntar un cotxe elèctric. És un dels grups d'aquest taller d'Endesa Educa i nosaltres som amb el Marlon, que és un dels coordinadors. Marlon, bona tarda. Bona tarda. Explica'ns exactament com ha sorgit aquesta activitat, com us heu organitzat. Tot va començar quan a l'institut el nostre cap d'estudis ens va oferir per poder fer l'activitat Endesa Educa i poder treballar amb l'empresa d'Endesa per poder fer una activitat per a alumnes de primària, que vam decidir que finalment seria per a alumnes de cicle superior de 5è i 6è. Que serien els més grans de primària, no? Sí, els més grans. I aquest taller que els hi fareu consisteix en que aprenguin què? Vam tractar de que dins de l'activitat hi sortís tot el que és el material que aquí ja es fa, que és les energies renovables, i més que res vam fer un cotxe elèctric que ells mateixos haurien de construir i que abans d'això hem tractat de fer aquí veieu els meus companys que estan fent el cotxe per fer un prototip per veure com serà finalment l'activitat. Això t'anava a preguntar, els teus companys com han arribat a aquest cotxe, com l'heu tret? Primer, abans de res, vam fer una observació a les activitats que ja s'oferien aquí, una observació i vam veure el que funcionava i el que creiem que nosaltres a l'hora de fer la nostra activitat ho podíem millorar. I més endavant vam agrupar totes les dades que havíem tret de les observacions i vam decidir que seria més fàcil per nosaltres tant de fer com no fàcil, perquè sempre és tot una mica complex, però que per als nens els entretindria això de fer un cotxe elèctric. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marlon. Mentre seguiu veient com aquest grup munta aquest cotxe i es prepara per ensenyar a fer-ho als alumnes de primària, som amb un dels responsables de l'escola. Bona tarda. Hola, bona tarda. Pep, explica'ns exactament com veu vosaltres plantejar aquesta activitat i com ha sorgit aquest cotxe elèctric. Bé, aquesta activitat, nosaltres som veïns d'Endesa Educa i tenim aquestes instal·lacions aquí ben a prop del nostre institut i es tractava d'utilitzar les instal·lacions d'aquí per poder fer un projecte d'aprenentatge i servei. Ja n'estem fent alguns, però aquest era un projecte més multidisciplinar, englobava diferents disciplines informàtiques, alumnes de quart d'ESO que estaven fent informàtica o física i química o tecnologia, i els hi donava ales per poder desenvolupar una activitat per aquí al museu. O sigui, formaria part del paquet d'activitats que es desenvolupen en aquest museu. I l'objectiu per ells, ara que els estem veient, també és una mica que aprenguin a divulgar el que saben, no? I que aprenguin també com haurien d'organitzar una activitat d'aprenentatge per a nens més petits, en aquest cas. Exacte. Per tant, ha hagut de veure què estaven treballant els alumnes de primària, han hagut de decidir quin curs ho enfocarien, en aquest cas ells han decidit que seria quart i cinquè, perquè van estar mirant el temari de quart i cinquè i veien que encaixava amb el que ells podien preparar. I llavors tot aquest treball d'observació que us han explicat ells, observació d'altres alumnes fent l'activitat i llavors tota aquesta dinàmica de desenvolupar l'activitat des del disseny fins a la implementació amb els alumnes. I escolta, una altra pregunta ràpida. Els heu preparat per com han d'ensenyar a nens més petits, una mica a la part de com fer-ho didàctic i entretingut perquè nens de 10-12 anys estem parlant puguin entendre-ho i puguin arribar a fer aquest cotxe? Clar, hi ha una part que sí que ha sigut preparació, però sorprenentment ells ens han aportat frescor i coses que des del museu o des dels profes no ho vèiem. Molt bé, moltes gràcies, Pep. I ja per últim tenim aquí el Francesc. Bona tarda. Hola, bona tarda. Que tu ets el responsable d'aquesta activitat a Endesa. Exacte. Què suposa per Endesa Educa ràpidament aquesta activitat amb aquests nois? Home, per Endesa, tot el que sigui col·laborar amb les escoles del barri, doncs per nosaltres és un plus afegit. I a part, com que Endesa Educa, la seva finalitat és sobretot ensenyar
a l'ús de l'energia. O sigui, com funciona tot el món de l'energia, tant renovables com no renovables, a consumir millor l'energia i tot això, de manera que aquesta activitat per nosaltres ens implica, primer, que els nanos que vinguin sabran tot això del món de l'energia, de l'electricitat, i a part, aquest grup que participa amb nosaltres, concretament, que està fent l'activitat aquesta d'aprenentatge i servei, no només ells aprenen coses noves, sinó que serveixen, la seva finalitat és que ensenyin ells, és a dir, que hi hagi un servei del que ells han après. I clar, amb això Endesa es nodreix com a experiència, com a noves activitats, noves col·laboracions futures. Molt bé, doncs moltes gràcies, Francesc. I ja per acabar, ens ensenyeu com funciona aquest cotxe? Ens el poseu un moment en marxa, pot ser? Oh, i tant que sí. Doncs va, mentre us posen el cotxe en marxa i el veieu, jo us explico això, que aquesta activitat serveix per fomentar l'ús de l'energia responsable i sostenible i alhora fer que aquests nens de secundària sàpiguen divulgar una activitat a nens més petits que ells, en aquest cas a nens de primària, i també ensenyar-los això de l'energia renovable. Ara veureu com funciona aquest cotxe i amb això ens despedim. Cap problema. Ara el cable aquí, que no toqui amb l'hèlix. Molt bé, amb aquesta experiència educativa ja ens anem apropant a la primera